3, a quatre, fan coses espectaculars. No? Una xerrada per conèixer més sobre les músiques del món. Un altre cop, la musicòloga Montserrat Canela va venir al nostre municipi, en aquest cas a l'Auditori de Vandellós, el dimarts a la tarda, per parlar-nos de les diverses formes d'entendre la música segons les cultures del nostre planeta. Jo quan faig aquesta xerrada, com que a casa tinc mol, molts instruments diferents, replegats d'aquí d'allà i que em porten o que em regalen o que compro o que jo viatjo i els compro, intento portar-los. No els he tocat tots, evidentment, val? però els porto per fer-los sonar i també perquè quan hi ha canalla està bé que surtin a l'escenari i que ho provin. Així interactuem una mica i la xerrada no es fa pesada. A més, també comptava amb material multimèdia com so i imatge, de manera que tots els assistents van poder experimentar músiques tradicionals de tots els continents. Aquest acte s'emmarca també en la celebració del 30è aniversari de l'Escola de Música de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. El les lletres, text, és una mica per